és el vestit. Adéu, la marada, un gran clavell enamorat de mort, la pedra fosca de les arracades, trinca l'orella sota un núvol d'or. I cada esguard embadalit fulgura i s'encalcen els crits amb les raons, mentre ella fa moure la cintura el ritme estrafolar i dels talons. I quan la dansa rumorosa afina i quan el so de la música es perd, suspira com una rosa purpurina la dansarina del cafè concert. Quan dorm l'Estel i la ventada fina, l'home que viu amb l'esperit desert endevina darrere la cortina la dansarina del cafè concert. La, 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 la. Mitologia. 8 de novembre de 1933. Aquells poetes grecs que generalment acostumaven a ser secs com els verdums de Gàbia i anaven de poble en poble amb una túnica llogada picant 4 olives i 5 de vi, amb la lira carregada al coll i recitaven poemes sublims i etzibaven paraules meravelloses, van contribuir enormement a aquell magnífic i monstruós Mare Magnum de la mitologia grega, en la qual tot era representat, des del famós Júpiter, pare dels déus, fins a la ninfa més trista que personalitzava una cosa tan impalpable i tan poc considerable com un esternut o com la intenció d'acordar-se les sandàlies. És curiós, però, que a Grècia, on era conegut el sistema electoral, no se'ls hagués acudit als poetes d'incloure dintre la mitologia, de la mateixa manera que hi havia les fúries, les parques, les gràcies, les muses i les dríades i altres 50.000 divinitats per l'estil, una mena de sirenes o de gorgònies, que hom anomenaria les eleccions. Eleccions! Aquestes divinitats podrien haver tingut molts objectes: vetllar pel sufragi, protegir els candidats de tota mena de malalties, excitar i il·luminar els ciutadans en el dia de l'elecció, o bé marcar els candidats indesitjables amb una mena de verola incòmoda o amb una enorme piga al clatell que els delatés als ulls del públic. Perquè aquests monstres, més o menys divins, que jo m'he atrevit a batejar amb el nom de les eleccions, és evident que existeixen. I si els grecs no varen saber poetitzar-los, ni divinitzar-los, ni trobar-los una forma i un vestit adients, nosaltres, homes del dia, influïts per l'arquitectura funcional i pels films americans, podem precisar el color, l'olor, el vestit, el terrabastall i tota la biologia i tota la moral d'aquests monstres en una forma més moderna i adequada a la nostra manera de ser. Les eleccions no són 3 com les gràcies, ni 2 com les sirenes. Són 7 i simbolitzen la passió dels 7 dies de la darrera setmana electoral. Aquestes divinitats electorals, que ho aturen tot i ho encenen tot, que fan que tothom només estigui per elles, tenen una gràcia extraordinària i per això jo els atribueixo la condició de divinitats. I aquesta gràcia és la de crear imponderables, la de destruir la lògica i la d'esbotzar tots els càlculs dels realistes de la política. Tenen aquest punt diví de bogeria i d'imprevist que converteix la màquina política dels pobles en una cosa viva, ondulant i misteriosa. L'aire irrespirable. 28 de setembre de 1933. Jo no sé
Si a vostès els passa el que em passa a mi. I el que em passa és el següent. Començo a estar una mica tip de sentir parlar de política. Imaginem-nos la nostra real situació en aquest món. Vivim en una minúscula berrugueta castigada de civilització que ocupa un lloc menyspreable en l'espai de la pallarofa d'aquesta mena de fruita que va donant voltes estúpidament i que no se sap ben bé el dia que s'aturarà i que hem convingut a anomenar terra. Sota els nostres peus hi ha un inacabable i tenebrós món mineral del qual no sabem la fi. Damunt el nostre cap hi ha el món dels ocells, dels aviadors i després l'infinit país dels astres. Si ens situem dintre l'ordre del temps, el que està passant ara a Barcelona és una cosa pobríssima, comparat amb la riquíssima potència d'una imaginació ben disposada per a les fantasies històriques o per a les fantasies futuristes. I, en canvi, la pobríssima curiositat de la gent no es mou de la plaça de Sant Jaume. És tristíssim que ens passem tota la vida davant l'espectacle vulgar, monòton i gris de la concupiscència, de la gana o de la impertinència d'uns quants senyors que són els que remenen les cireres de la política més disgustada que es coneix. I això no obstant, aneu allà on vulgueu i només us pregunten això. Què sabeu de nou? Què passarà? Què farà el president? I ara com petarà tot plegat? Després us venen i us diuen... A mi m'han dit... I quan es descapdella la tanda d'ols... A mi m'han dit... A mi m'han dit, i a mi m'han dit... A mi m'han dit... Jo ho sé de bona tinta... I ho sé de bona tinta... Sembla que ara ja és un fet... Exacte, ja podeu estar seguríssims que les noves que anireu pescant i els descobriments que se'ls presentaran davant els ulls, gràcies, no us acostaran ni un mil·límetre al camí de les estrelles... El camí de la franca alegria i dels somnis policolors. Tot serà tan trist i pobre i inútil com les genolleres dels pantalons d'un regidor descarat en indumentària. El formatge de la política local és una substància immenjable i nosaltres ens hi submergim fins a l'asfíxia. És per això que jo deia... que ja deia jo quan començava a estar una mica tip de sentir parlar de política, de no poder-me evadir de cap manera del diàleg i de vegades de l'interrogatori inquisitiu, motivat per les incidències sense suc ni bruc de les martingales d'uns senyors que toquen el violí, que fan l'enfadat, que remenen una farina retòrica pastada sense gens d'elegància i que pinten del gris més atrotinat la caricatura d'una cosa que en altra mena de mans podria ser una política perfectament digestiva. Per això... A les nits m'agrada tancar-me sol a la meva cambra i m'agrada sentir ploure i pensar que els boscos s'omplen de bolets i que les formigues s'engreixen. Les cançons del port de la selva. Gener de 1923. La cançó és aquella mena de gràcia natural que surt de la boca de l'home per fer-li companyia a les hores del treball i que l'home recorda i la reprèn en aquells moments que descansa el cos i s'engresca l'ànima. Tothom canta com pot i aprèn les cançons d'allà on pot. A la vora de les ciutats, les fines cançons del mar i la muntanya s'han mort d'enyorament. A les fàbriques i els magatzems canten els obrers les tonades dels teatres del Raval, les cançons canalles de la música estrident dels pianos elèctrics. Canten aquestes cançons perquè són les úniques que han pogut aprendre i les úniques que se'ls han enganxat a l'orella. Però les canten amb la mateixa fe i amb el mateix desig de lirisme que aquell pastor dalt les muntanyes guarda entre els llavis i les dents una tonada pura. Si aneu per aquests camins desarrapats, us adonareu que les cançons cada dia són més vergonyoses. I aquells que les assaben no les volen deixar anar així com així
i se les guarden ben cosides a la boca, com si estiguessin gelosos, com si desconfiessin de les vostres paraules i de les vostres orelles, que tenen tanta set d'escoltar-les. Les cançons de lladres i de presons, les agres cançons de mosses traïdes i de venjança, se solen arraconar dalt la cresta de la muntanya. La cançó d'amor i de sentiment s'escampen per tot arreu. Allí on hi hagi una llenca verda i una casa i quatre pallers. Les cançons de la mar i de l'enyorament, les cançons de taverna i de malícia, xuclen tota la sal de l'aigua i s'escampen per la costa. En general, la gent de la costa són més donats a cantar que la gent muntanyenca. La cançó pel mariner és mitja vida. I així com el pastor i el pagès són cantaires individuals, el mariner es cerca la companyia del cant. Dins la taverna i entre la fumera d'aquell encens picant de les pipes, els mariners canten a tres veus i fan un cor perfecte. Les seves amistats van lligades amb les cançons. El cant no és una cosa de per riure. És una funció gairebé religiosa i encara que la cançó sigui banal o canalla, el mariner li fa tots els honors i la tracta com una senyoreta. Cada un d'aquests pobles de la costa té la seva manera especial de cantar una cançó. Si a la taverna hi ha una colla que canten i en ve un d'una platja de la vora, moltes vegades sentireu que l'intrós diu: allà la cantem així. Els cantadors dels pobles contesten una mica violents: doncs aquí la cantem d'aquesta manera. I contesten a poplom i duresa, segurs que són ells que la canten tal com s'ha de cantar. Al port de la selva, les cantades se solen fer a la nit, al vol d'una ronda de canya o d'aiguardent, quan s'ha plegat el ram de les cartes i quan la mica de la febre de l'alcohol deslliga les cordes sentimentals i obre la capsa de les rialles. I aquestes cançons són les flametes de l'esperit que tremolen en el país de cada barca i entre els fils de la xarxa apedaçada. I que a la nit es troben i s'inflen i prenen tota mena de colors i tota mena de formes, animades amb el vi i balades amb el fum. Són l'amor, la tristesa i la ironia que fa anys i anys es van arrossegant per les garrigues de les muntanyes i s'arrapen a la calç de les parets i s'amaguen entre les roques mullades i segueixen la plata del peix i la humitat de la proa i el sospir de la vela. Vora el mar, ara que el vent no remuga, us feu més verdes i encara teniu la fulla poruga. Vinyes verdes vora el mar. Vinyes verdes del coster, sou més fines que l'auserda per vora el blau mariner. Vinyes amb la fruita verda, vinyes verdes del coster. Vinyes verdes del repòs, vora la vela que passa cap al mar, vincleu el cos sense decantar-vos massa. Vinyes verdes del repòs, vinyes verdes del repòs, vinyes verdes del repòs.
vinyes verdes, dolç repòs. Vinyes verdes, soledat, del verd en l'ara calenta, raïm i cep retallat, damunt la terra lluenta. Vinyes verdes, soledat, vinyes que dieu adéu al llagut i a la gavina i al tisserrallet de neu, cara neix i cara fina. Vinyes que dieu adéu. Vinyes verdes del meu cor, dins el cep s'adorm la tarda, raïm negre, pàmpol d'or, aigua, penyal, passarda. Vinyes verdes del meu cor, vinyes verdes del meu cor, vinyes verdes del meu cor, vinyes verdes del meu cor. Vinyes verdes vora el mar, verdes a punta de dia, un vers suau cap al tard, feu-nos sempre companyia. Vinyes verdes per al mar. Vinyes verdes vora el mar, vinyes verdes vora el mar, vinyes verdes vora el mar, vinyes verdes.